Buenos días. Bienvenidos a este acto inaugural de la segunda jornada de la xarxa catalana de universitats saludables. Disculpin per l'endarreriment en començar l'acte. La doctora Cabezas s'incorporarà, que també nosaltres esperant si podria incorporar en aquest moment, i pensant que continuïn per ara, doncs és millor que vulguin el començament a l'acte. Qualsevol cas, disculpes per aquest endarreriment. Per començar l'acte, té la paraula la senyora Carme Bertran, coordinadora de la xarxa catalana de l'Universitat Saludable. Bon dia a tothom. Benvolgut senyor Francesc Xavier Grau, rector magnífic de la Universitat d'Ovidi Virgili. Ah, ha estat. Bé, ja està, gràcies. La doctora Cabezas, doncs, que després doncs, la saludarem pertinentment. Secretària de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya, vicerectors i vicerectores, representants institucionals de les universitats catalanes i organitzacions vinculades amb la salut i amb l'esport, la doctora Carme Gallardo, coordinadora de la REUS, la Red Espanyola d'Universitats Saludables, la senyora Dolors Jovinyà, directora de la Càtedra de Promoció de la Salut de la Universitat de Girona, membres de l'Agència de Salut Pública i integrants de la xarxa d'universitats saludables, a tots, benvinguts i benvingudes. En primer lloc, donar les gràcies per assistir a aquesta segona jornada de la xarxa catalana d'universitats saludables que celebrem avui a la Universitat Rovira i Virgilis en el campus de Reus. Com a coordinadora de la xarxa i com a portaveu dels membres que en forma part, dir-los que és una gran satisfacció per tots i per totes nosaltres poder compartir aquest moment amb vostès, atès que ens permet presentar uns primers resultats de la xarxa catalana que es va constituir el 26 d'octubre del 2010 amb el recolzament i l'acompanyament que hem tingut doncs, fins ara del Departament de Salut. Com molts vostès saben, l'origen de la xarxa l'hem de cercar a la Red Espanyola d'Universitats Saludables, en la que des del seu inici va participar la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat de Girona, i més tard s'hi va afegir la Universitat Autònoma de Barcelona i també el Departament de Salut de la nostra comunitat autònoma. A partir d'aquell moment varen aparèixer algunes iniciatives d'universitats d'altres comunitats autònomes, com per exemple Andalusia, i per constituir unes xarxes autonòmiques que d'alguna manera permetessin doncs, guanyar operacionalitat i compartir projectes de territori. Sota aquest model emergent, i que en aquell moment vàrem valorar doncs, que ens era d'extrema utilitat a nivell de la nostra comunitat, es va iniciar a Catalunya un treball conjunt amb la Universitat Autònoma de Barcelona, Universitat Rovira i Virgili, Departament de Salut, com ja he dit, i Universitat de Girona, per començar a articular les bases de funcionament, estatuts, objectius, estratègies, en fi, tot el que acabaria sent la xarxa catalana d'universitats saludables. Aquest procés ens va portar, com ja he dit, a constituir la xarxa i a orientar els esforços inicials cap a la difusió de la seva existència, amb l'ànim d'integrar a les universitats catalanes el fet de considerar la universitat com un entorn saludable i promotor de la salut. Pel que fa a aquesta segona jornada, que avui doncs, iniciem, comentar que els seus objectius principals són presentar el recorregut fet per la xarxa. Estem en una cultura de retiment de comptes i per això doncs, vam pensar que realment doncs, aquesta jornada doncs, el seu lema principal seria precisament doncs, explicar el que ha fet la xarxa fins ara i poder compartir també doncs, experiències que es porten a terme a les diferents universitats respecte a la promoció de la salut i animar també a la resta d'universitats que encara no formen part de la xarxa que s'adhereixin a ella, amb la finalitat de poder esvenir una estructura realment vertebradora de la promoció de la salut en el territori català. L'estructura del programa, com ha pogut veure vostès que el tenen amb les carpetes, doncs, que s'ha preparat per tal de que tinguin vostès la informació de primera mà, inclou la conferència inaugural que tot seguit doncs, ens oferiran doncs, les doctores Carme Gallardo i Anna Maria Garcia sobre l'alfabetització en salut a l'educació superior, el projecte de competències en promoció de la salut. També podrem doncs, gaudir de la presentació del projecte de la Universitat Rovira i Virgili Saludable, que també doncs, ens serà de molt interès i que també doncs, ens aportarà, com totes les ponències d'avui, doncs, informació i guies a seguir, a reforçar doncs, dintre el treball de la xarxa. I acabarem doncs, en dues taules rodones on també es compartiran diferents experiències doncs, ja implementades en el marc doncs, dels membres de la xarxa catalana d'universitats saludables. Esperem doncs, que aquestes comunicacions generin debat, inquietud,
suggeriments i aportacions que realment doncs, afavoreixin aquest treball en xarxa tan important doncs, per avançar i per compartir i sumar doncs, esforços. Finalment, no volem acabar aquest Parlament sense deixar d'agrair al rector de la Universitat de Rovira i Virgili el fet d'acollir aquesta segona jornada de la xarxa catalana, a la vicerectora senyora Rosa Solà, a la senyora Montserrat Giral, degana de la Facultat de Medicina, a la senyora Rosa Caral i a la Càtedra de Promoció de la Salut per la seva implicació en l'organització de la mateixa. També donar especialment les gràcies a la doctora Carme Cabezas i també doncs, al senyor Esteve Saltó del Departament de Salut per el suport i acompanyament que ens han fet sempre durant, ja des de l'inici fins ara mateix. També a les conferenciants, doctores Carme Gallardo i Anna García, per la seva generositat a la gestió de la seva agenda, que sabem que és prou difícil i que els han permès doncs, estar aquí avui amb nosaltres compartint aquesta segona jornada. Finalment, i com no podia ser d'altra manera, agrair moltíssim als membres de la xarxa catalana d'Universitats Saludables per la seva implicació en el projecte i la jornada sense els quals hauria d'estar impossible portar-la a terme. Esperem, doncs, que aquesta jornada, que amb tanta il·lusió s'ha preparat, doni resposta a les expectatives inicials. Per la nostra part, només ens resta donar-li les gràcies i per la seva assistència i per la seva confiança en la jornada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Bertran. A continuació, la senyora Bertran anirà cridant al vicerrector representant de les universitats que participen de la xarxa, que pronunciaran les seves paraules. En aquest conjunt també s'hi afegirà la Universitat Pompeu Fabra, sí, no? Que avui s'incorpora a la xarxa. Perfecte. Bé, doncs en primer lloc, En primer lloc, doncs, per visualitzar doncs, un acte molt important doncs, vinculat amb aquesta segona jornada, com és l'adhesió d'una nova universitat a la xarxa, doncs, cridar a la doctora Mònica Figueres, que és la vicerectora de Responsabilitat Social i Promoció de la Pompeu Fabra, que recollirà el certificat d'adhesió a la xarxa catalana. Moltes gràcies. En nom del rector de la Universitat Pompeu Fabra, el doctor Jaume Casals, vinc en la seva representació i molta satisfacció per adherir-nos, una mica tard, però ja hi som, en aquesta xarxa catalana d'universitats saludables. Nosaltres creiem que la universitat és un actor social i per tant té una obligació, té una funció que va molt més enllà de la que li és pròpia, la docència i la recerca. Creiem que la universitat també té aquesta dimensió social i per tant ha de contribuir al desenvolupament social, cultural, mediambiental i també de la salut a la societat on està ubicada. A més, la comunitat universitària, estudiants, personal laboral, professors, i passem moltíssimes hores. Per tant, volem que amb aquest compromís assegurar que les condicions de treball i d'estudi de tots els membres de la comunitat saludable siguin les òptimes, que aquestes condicions, aquest benestar sigui el dia a dia, i també ens comprometem doncs, amb aquesta adhesió a la promoció de la salut des dels diferents àmbits, l'esport, la prevenció, la formació. Per tant, una adhesió que esperem que no sigui simbòlica, sinó real, i aquest compromís amb l'impuls dels valors que suposen la salut i de tots els programes al voltant d'ella. Gràcies. Bé, doncs, agrair moltíssim a la doctora Figueres les seves paraules, plenes d'il·lusió i plenes d'una doncs, energia positiva que realment doncs, convé moltíssim i que segur que la seva aportació ens serà molt i molt útil a nivell de la xarxa. I també doncs, ara donaríem pas doncs, amb els vicerrectors de les universitats que ja estan, algunes d'elles adherides a la xarxa, doncs, cedir-los un moment al Parlament doncs, perquè realment doncs, també doncs, puguin donar i expressar, i nosaltres també agrair-los doncs, tota la presència de les universitats que en formen part i el suport doncs, que reben els representants de la mateixa doncs, a nivell de la xarxa. En primer lloc, doncs, cridaríem amb el doctor Manel Sabés, director de Relacions Institucionals i de Territori de la Universitat Autònoma de Barcelona. En primer lloc, jo el que voldria és donar la benvinguda a la nova incorporació a la xarxa i en nom del rector donar-vos les gràcies. Les gràcies, una,
per aguantar-nos a la xarxa amb els de la Universitat Autònoma, que diuen que no són fàcils d'aguantar, però gràcies d'entrada. En segon lloc, agrair l'acollida de la Universitat Rovira i Virgili i de la Facultat de Medicina, que és la meva facultat, una miqueta més lluny, però és la meva facultat, jo soc professor de la Facultat de Medicina. I venir a la Universitat Rovira i Virgili a Reus, doncs per mi és un plaer personal per diverses coses, una ciutat que a més sempre he tingut una molt bona relació, i poder veure amb el rector de la Rovira i Virgili doncs sempre és un plaer per mi, perquè és una persona a la qual li tinc molt apreci. Per tant, doncs agraeixo la invitació i el poder disfrutar d'aquests diferents plaers, i espero que la jornada sigui molt, molt atractiva. Agraeixo la presència també dels conferenciants i de la xarxa i de la degana, la nova degana incorporada també, doncs, perquè ens veiem amb altres negocis relacionats amb el mateix, però que amb la bona voluntat que tenim sempre de que a través de la xarxa, del treball en xarxa, puguem donar un tomb amb l'educació, salut i fer immers, no?, les nostres, a la nostra gent, doncs, què vol dir ser saludable en general. Gràcies. Seguidament creuríem amb el doctor Jesús Avilla, vicerrector de campus de la Universitat de Lleida. Bon dia, rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, autoritats, amics. Jo no sóc metge, la cosa vol dir que l'assumpte de les universitats saludables i l'assumpte de la salut és competència de tots i no únicament d'aquells que estan darrere i que ens recorden sempre, doncs, que no hem de fumar, que no hem de passejar molt, que hem d'anar en bicicleta, que hem de menjar d'una manera sana i equilibrada, etcètera, etcètera, etcètera. Per la Universitat de Lleida és un honor i un plaer pertànyer a la xarxa d'universitats saludables perquè és el foro en el qual podem rebre idees, donar les nostres idees quan les tenim i compartir activitats. I en aquest aspecte agraeixo molt la tasca de la coordinadora de la xarxa per la seva empenta, perquè d'alguna forma aquest tipus d'activitats, si no hi ha d'activitats conjuntes, si no hi ha un lideratge fort i que ens empenta, és molt difícil que tinguin èxit. Nosaltres a la universitat doncs, creiem molt en les petites accions. A vegades moltes petites accions poden ser més eficaços que una gran acció. O almenys ens agrada dir-ho així, també una altra manera de pensar és que som modestos i que no som capaços de moment de tenir una gran acció. Però bueno, la suma de petites accions al final pensem que puguin acabar en una acció més grossa i que influeixi positivament en la salut de les nostres comunitats universitàries. Moltes gràcies. I seguidament cridaríem amb el doctor Joaquim Maria Puigvert, vicerrector de Relacions Institucionals, Societat i Cultura de la Universitat de Girona. Rector, vicerrectors, vicerrectores, companys, amics, amigues, senyors i senyors, em plau moltíssim participar en aquest matí en la Universitat Rovira i Virgili, a la seva Facultat de Medicina, en aquest acte inaugural de la segona jornada de la Xarxa Catalana d'Universitats Saludables. Jo en primer lloc vull destacar que és un plaer ser aquí. La Universitat de Girona va ser una de les universitats fundadores de la xarxa i de la qual n'estem molt orgullosos. Les universitats, és evident que l'àmbit de salut doncs és un camp de formació, és un camp de recerca, amb les facultats d'infermeria, amb les facultats de medicina, les càtedres diverses de promoció de la salut o de temes afins, el servei d'esports. Però més enllà de la formació i de la recerca, entenc que la filosofia que comparteixo, la filosofia de la Xarxa Catalana d'Universitats Saludables, és considerar la universitat com un espai d'assaig, d'experimentació, un espai modèlic en què la salut sigui transversal en el conjunt de la comunitat universitària. I aquest jo crec que és una de les aportacions importants de les universitats a la societat. Més enllà, insisteixo, de l'excel·lent camp que es fa en el camp de la formació, de la docència i de la recerca i de la transferència en l'àmbit de salut, com no podia ser d'altra manera a partir de les nostres facultats específiques que treballen en els àmbits de salut. Res més, desitjar una molt bona jornada i, si em permeten, agrair de manera molt particular a la professora Carme Bertran de la Universitat de Girona la seva excel·lent tasca com a coordinadora de la Xarxa Catalana d'Universitats Saludables. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicerrector.
Donaríem finalment pas al representant de la Universitat Oberta de Catalunya, el senyor Rubén Ruiz, responsable de Prevenció i de Salut de la Universitat, amb el qual li agraïm molt especialment que també estigui aquí, donat doncs, que ells estan en tràmits doncs, de poder doncs, passar tots els tràmits establerts a nivell de la universitat per també adherir-se a la xarxa, i amb el qual doncs, el fet que estigui aquí doncs, per nosaltres és doblement important. Per tant, endavant i moltes gràcies. Bon dia. Agrair al rector, als vicerrectors, als diferents assistents. Per nosaltres és un plaer el poder estar aquí. Moltes gràcies a Carme per la invitació. La promoció de la salut forma part de l'ADN de la nostra universitat des de fa molts anys. Tenim diverses activitats de promoció de la salut, tant en l'àmbit dels estudiants com en l'àmbit del personal de gestió. I per nosaltres és un plaer el poder assistir en aquesta jornada, aprendre de les experiències de la resta d'universitats i veure quin impuls i com aquesta xarxa ens pot ajudar. I alhora veure com la UOC, a través d'aquesta formalització de l'adhesió, que estem en procés, podem nosaltres també aportar. La universitat és un espai saludable, ha de ser un espai saludable i ens ha d'ajudar a traslladar aquests valors a la resta de la societat. Bueno, esperem que puguem acabar de formalitzar el més aviat possible la nostra adhesió i moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ruiz, per les seves paraules. Molt gràcies a tots els intervinents. Gràcies, senyora Bertran. I a continuació té la paraula la doctora Carmen Cabezas, subdirectora general de Promoció de la Salut de la Direcció General de Salut Pública del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Bon dia, rector, Carme, coordinadora de la xarxa, vicerrectors, companys i companyes que esteu a la sala. Una mica les idees que voldria transmetre és la implicació que té Salut Pública en aquesta xarxa, ja des de l'any 2010, quan es va formar la xarxa, i juntament en el marc d'una jornada que feien del Pla d'Alimentació i Activitat Física Saludable, us en recordeu, els que estàveu en aquell moment, doncs des del començament han estat al costat de la xarxa i hem treballat molt plegats, sobretot l'Esteve Saltó, que està per la sala, és una miqueta el nostre home de suport per la xarxa i voldria agrair la seva tasca en aquest moment en relació a la xarxa, perquè per nosaltres és fonamental. El tema de les universitats és clau per les tres raons que ja sempre diem, no? La implicació per un costat en la docència i en el currículum, és a dir, allí és on surten els professionals que després treballaran en promoció de la salut i en generar salut, no només des del camp de la salut, sinó des de tots els camps, des del camp d'esports, des del camp d'educació, des del camp, des de qualsevol camp de la vida. També, per exemple, des de l'urbanisme o l'arquitectura, perquè després acabaré també en el tema aquest de que la salut és evident que es genera des de molts llocs, molt fora del sistema sanitari. També en el currículum, és a dir, per un costat professional que treballaran després en temes de salut, però el currículum de totes les assignatures, de totes les carreres, de tots els graus, té que incloure algun aspecte que té que tenir que veure en promoció. I això ja ho fan algunes de les universitats que estan en la xarxa. Després, també s'ha dit abans, per la implicació en els propis professionals que treballen en les diferents universitats, que és un nombre molt, molt gran de persones que treballen en tota Catalunya. És un teixit productiu enormement rellevant i d'una vàlua fonamental en una societat que té que apostar per el coneixement, que té que apostar per la innovació, i que aquesta innovació, aquest coneixement, en moltes parts està en les universitats. I en tercer lloc, perquè, a més, les universitats són un recurs comunitari de primera magnitud i moltes vegades no es queden en el lloc del campus, sinó que actuen en tot l'entorn, en tot el municipi, en tota la comarca on estan treballant o més que la comarca, i fan actuacions meravelloses. I veig aquí a Rosa i me'n recordo del grup de dones de la zona de Terres de l'Ebre o moltíssimes coses que es fan, per exemple, en el Dia Mundial de l'Activitat Física, en tot l'entorn comunitari. Per tant, recurs comunitari de primera magnitud. Per a que aquest recurs comunitari
universitari sigui de primera magnitud, necessitem treballar en xarxa. I jo crec que a nivell de Catalunya l'hem aconseguit molt en la xarxa que té ara, doncs aquí entre 8 i jo crec que inclús estem en procés de més i per tant quasi 10 universitats, que és un percentatge elevadíssim de les que tenim en Catalunya. I aquest treball en xarxa crec que l'estem aconseguint en projectes comuns i jo crec que això és molt rellevant. I també un treball en xarxa en la red espanyola, i agraeixo a la Carme Gallardo, a Carmen Gallardo i a la Ana Martínez per les ponències que ens daran després. Per tant, treball en xarxa fonamental i benvinguda a la nova incorporació de la Pompeu Fabra, ja ho hem dit abans, i si la UOC s'està incorporant, doncs perfecta. I després voldria ja acabar amb dos petits detalls. Un és el dia que és avui. Avui és 16 d'octubre i això és el Dia Mundial de l'Alimentació. Llavors, l'alimentació, quan recordem una mica, si nosaltres calculem quantes persones es moren per malalties relacionades amb l'alimentació aquí a Catalunya, doncs són al voltant de 5.000. I estem en una universitat, que és la Rovira i Virgili, a la que també li vull agrair l'organització de l'ACTA i totes aquestes coses, que és capdavantera en el tema de l'alimentació, com altres universitats de Catalunya. Som un entorn molt ric en un patrimoni culinari, en un patrimoni alimentari i en un patrimoni de recerca i coneixement en alimentació. Per tant, avui és un dia per recordar-lo. Però, a més, tenim una molt bona notícia, i és que totes les universitats que en aquest moment estan en la xarxa ja tenen l'acreditació AMET d'establiments promotors de dieta mediterrània. Tota la xarxa. És la primera xarxa que té tota aquesta acreditació global. I crec que és perfecte que sigui el dia d'avui, dia de l'alimentació, en el que ja tenim aquesta acreditació per a tots els establiments. Doncs moltes gràcies per la implicació en promoure l'alimentació mediterrània capdalt per tots. I per últim, l'última idea, és a dir, en què estem ocupats ara en salut pública principalment? Estem ocupats en una cosa que es diu Pla Interdepartamental de Salut Pública, que intenta articular el tema aquest de salut en totes les polítiques i que lliga amb el que s'ha dit abans. Si volem generar salut, hem de treballar salut des de les universitats, des dels mercats, des dels restaurants, des de la urbanització dels carrers, des de les voreres, des de tot això. Ho estem treballant en tots els departaments, treballarem en la part d'universitats. El recurs d'universitats saludables és un recurs fonamental i crec que ho hem d'aprofitar al màxim i us demanarem les vostres aportacions per incorporar-les. Des d'aquesta perspectiva de generar salut entre tots, treballant en xarxa, una visió també de salut i de sostenibilitat, dos valors més relacionats. I res, moltes gràcies a la Universitat Rovira i Virgili, a la Universitat de Girona específicament per la coordinació de la xarxa, a totes les universitats que treballeu dintre de la xarxa, per la vostra implicació en la salut de la població de Catalunya. Moltes gràcies, senyora Carme Cabezas, subdirectora general de Promoció de la Salut. Senyora Carme Bertran, coordinadora de la xarxa catalana d'universitats saludables, representants de les universitats catalanes, membres de la xarxa, també dels que s'hi han d'integrar, degana de la Facultat de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili, degana de la Facultat de Medicina de la Universitat Juan Carlos I, benvolguts companys i companyes de la universitat, senyores i senyors. Per acabar aquest acte d'inauguració i deixar que segueixin la jornada, que espero que sigui molt profitosa, primer vull retre homenatge, vull felicitar a les universitats que conformen la xarxa, a la nova incorporació de la Pompeu Fabra, que tots en rebem amb molt de plaer, perquè permet aquest camí de completar la xarxa a tot el sistema universitari català. La futura incorporació de la UOC, en aquest sentit, també va en aquesta mateixa direcció. Però, com també ha estat dit, vull tirar una miqueta enrere i recordar que totes les coses tenen un començament i que aquest començament va néixer a Catalunya de la mà de la Universitat de Girona, que de seguit també s'hi va incorporar la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui creix més en aquesta dimensió. I també veig entre el públic Rosa Caral, la professora que des de la nostra universitat va fer aquesta primera passa d'incorporar-nos en aquesta xarxa. Les coses tenen un començament i gràcies a aquest començament després tenen
aquest futur que tots veiem avui més clar. Jo voldria aprofitar aquestes últimes paraules per fer una reflexió. Al voltant dels objectius de la xarxa, que no repetiré, els coneixen vostès millor que jo, però bàsicament l'objectiu el podríem dir d'interiorització de la salut dins l'activitat de la universitat en docència i en recerca, per una finalitat interna i per una finalitat externa. Perquè les universitats, això, diguéssim, xocant, pot dir, la universitat no som sants. La universitat no és un reducte de bona gent, no és un paradís poblat de sants, som una part de la societat com tots. Però hi ha una qüestió que sí que ens defineix i defineix la nostra responsabilitat, que és l'imperi del coneixement i la raó. És nosaltres, les universitats són la font de generació màxima de coneixement i transmissió d'aquest coneixement cap a la societat sota l'imperi de la raó, si volem dir mètode científic, però en qualsevol cas l'imperi de la raó i no de les opinions i de les qüestions prefixades. I des d'aquí, des d'aquest plantejament, és del que tenim la responsabilitat de, des de la nostra participació i des de la nostra feina, mostrar a la societat un exemple. I aquí és el que succeeix en l'àmbit, o del moment que neix la idea d'universitat saludable, perquè no havia nascut abans, és que és natural que sigui així. La universitat no pot, diguéssim, com a, des de l'imperi de la raó i des de l'imperi del coneixement, transmetre una influència cap a la societat no saludable en l'exercici de la seva docència i de la seva recerca. No? Aquesta projecció que es fa de l'interiorització d'un aspecte fonamental per a la societat cap a la pròpia societat i que podem encabir amb el que rep un nom comú avui en dia, una miqueta, un ordinal, una miqueta lleig, que li diem la tercera emissió, perquè no sabem ben bé com dir-li. Hem dit abans, sembla la rectora, vicerectora de la Pompeu Fabra, la dimensió social de la universitat. Aquesta dimensió social sempre l'ha tingut, però el que passa és que últimament, darrerament, la universitat està identificada per totes les societats avançades, sobretot, com un element central en el que permet, a través d'aquest altre concepte mercantilitzat que és l'economia del coneixement, permet l'avançament de la societat. I això li dona a la universitat un paper central en el posicionament estratègic dels països. I d'aquí surt aquesta idea de que la universitat ha de tenir impacte. Impacte cultural, impacte econòmic, impacte social. Aquesta projecció social de l'activitat de la universitat, més enllà d'una imatge també antiga de Torre d'Ivori que treballava internament amb imatge claustral de fer les seves coses en els laboratoris i en les aules. No? No, la universitat existeix com una pilar de la societat perquè és la base de, partint del coneixement que genera, el desenvolupament, permetre el desenvolupament cultural, social i econòmic de les nostres societats. Aquesta funció que dona a la universitat el paper estratègic en les societats, aquesta tercera missió que ha vingut després de la reconeguda primera i segona, té un nom desafortunat de tercera perquè sembla que estigui en tercer lloc, quan de fet el que està és traduïda transversalment en l'activitat de tota la universitat. Hi ha tercera missió en la docència, hi ha tercera missió en la recerca, hi ha recerca en la docència, hi ha docència en la recerca. No hi ha una classificació per caixes, sinó una actuació que és transversal, que en docència i en recerca es transmet cap a la societat. El que preteneu com la xarxa és que en aquest fer transmetem en docència i en recerca i com a imatge cap a la societat una cultura de la salut. A través d'actuacions concretes que poden ser definides en programes definits de promoció de la salut, però també a través de l'actitud i de tota la feina que fem. Aquest és el que entenc
que és la potenciar la universitat com a entorn promotor de la salut a la universitat i a la societat en el seu conjunt. Aquest és l'objectiu, entenc, de tot aquest ambiciós projecte que va començar en el 2010. És el 2010. Per tant, diríem que és necessari, perquè és consubstancial a la nostra feina. Però, per acabar, jo ho voldria relacionar amb una qüestió que d'alguna manera em suscita. Relaciono, per exemple, un acte que vaig assistir a la tarda amb l'acte d'avui. Jo vaig d'acte en acte i pel camí aprenc alguna cosa. I el que veig és que som tots especialistes en segmentar i trobar el nostre nínxol. La universitat saludable no és un nínxol de salut dins de la universitat. Com ahir parlàvem del pla d'igualtat de l'universitat, el pla d'igualtat de l'universitat no és tampoc un negoci de l'Observatori de la Igualtat de l'Universitat, que té uns quants seguidors i un club que segueixen això, o bé un altre que tenim i que segur que tenen les diferents universitats, que és l'ambientalització dels currículums, la preocupació pel medi ambient. Tot plegat són exemples de projecció del coneixement i la raó sobre qüestions que afecten molt profundament a la societat i que des de la universitat podem ajudar a desenvolupar. Aquests són exemples que no són compartimentables. Això és el que us volia transmetre. No hi ha un club de la salut a la URB ni a les diferents universitats que el conformen. Hi ha universitats que són saludables, estan medioambientalitzades, promouen la igualtat i més coses que són fonamentals per a la societat que també haurien de fer. Això no vol dir dispersar els esforços, però tampoc aïllar-los. Demano que, igual que li demano a l'Observatori d'Igualtat que transversalitzi la seva actuació a tota la universitat, que els que treballeu en l'àmbit de la universitat saludable treballeu conjuntament amb els que treballen en l'àmbit del medi ambient, amb els que treballen en l'àmbit de la igualtat. I us poso per últim, un altre repte, perquè és el que, ara un petit joc de paraules en anglès, no? El que relaciona aquest concepte d'universitat saludable des del punt de vista de salut amb el concepte d'universitat saludable des de tot punt de vista també de l'econòmic. En anglès sabeu que hi ha com un fals amic, em sembla que es diu, healthy and wealthy. Doncs aquí necessitem que sigui wealthy també la universitat, a banda de healthy. I com es aconsegueix això? Doncs bàsicament amb ciutadans. Si el problema que té avui la universitat o el que té en els centres de recerca o el que té la situació, diríem, dislèxica que es produeix quan es fa un discurs d'economia del coneixement i quan se retalla sobre el coneixement, aquesta situació prové d'una societat que no està sana, que no està sana culturalment. Quan se mereix això també es veu, acabem de veure mesures d'una situació no prou saludable de la cultura de la nostra societat. I això de qui és la responsabilitat? De tots, però també de la universitat. I em preocupa que en aquests últims 30 anys de desenvolupament d'un sistema universitari potent que s'ha anat desenvolupant, què hem fet per formar ciutadans? Que és una qüestió també transversal per la nostra societat. Quins són aquests ciutadans que, a més de preocupats pel medi ambient, a més de preocupats per la igualtat, a més de preocupats per la salut, estan preocupats pel el seu capteniment com a ciutadans, per una justícia social, per un civisme? Si tinguéssim millors ciutadans, si fóssim millors ciutadans, no crec que toleréssim alguns discursos demagògics que avui estan campant en tota la societat i que alimenten aquesta injustícia social que és creixent a la nostra societat. Tant saludable, molt, en molts aspectes, fins i tot aquells que ens portin a ser una societat també més rica, més wealthy. Espero que us vagi molt bé i que aprenguem tots d'aquesta feina. No oblideu, i quan anem a un altre lloc també els hem de dir, que no treballeu sols en aquesta sala o en les sales que treballeu a les vostres universitats. Que tingueu tots molt bona jornada.